No, en la meva defensa no, en la meva defensa el Partit Popular ha estat absolutament contundent, perquè a mi m'ha defensat des del primer fins a l'últim membre del Partit Popular, per lo menos públicament, per lo menos públicament, des del president nacional hasta el secretari nacional, hasta el president Camps, que és el que més m'interessa a mi, hasta el vicepresident, hasta els consellers i hasta tota la gent del partit. Con todos vosotros, nuestro presidente Paco Camps. Buenas noches, muchas gracias. Gracias.